is being recorded. Sortejarem 2 llibres entre tots vosaltres i ens heu deixat el vostre correu electrònic en un formulari i ja us notificarem els guanyadors. Farem ara una breu introducció del cas Nevenka perquè us situeu una mica en el que anem a parlar. Si no heu vist la pel·lícula o els documentals, que us vam deixar l'enllaç, podreu igualment opinar sobre el tema. Bé, com sabeu, ahir va ser 25 de novembre, dia per l'erradicació de la violència contra les dones, i justament ahir, també 25 de novembre, es van actualitzar les dades del Ministeri sobre les dones assassinades per les seves parelles o exparelles durant aquest any 2024. Han sigut 42 dones en 11 mesos i 32 menors que han quedat orfes degut a aquest motiu, a la violència exercida vers les seues mares. D'aquests 42 feminicidis, 12 han sigut a Catalunya. La mort és la manifestació més greu d'aquesta violència cap a les dones, però hem de pensar que la violència contra les dones és una de les bases de la pervivència de la societat heteropatriarcal, de manera que les formes que té són molt diverses i moltes d'elles encaminades a garantir aquest funcionament social, econòmic de la nostra societat. És per això que quan les dones diuen no a rebre aquesta violència fa que trontollin molts dels esquemes socials i personals i siguin tractades elles amb violències que són d'intensitats molt diferents, des de comentaris menystinents, rumors interessats, l'ostracisme, fins a agressions físiques i, en el pitjor dels casos, la mort. Ens agradaria dir que és un problema antic, que és un problema del passat, que és un problema de gent del segle passat, però justament fa 2 dies a Oriola, a Alacant, un menor de 17 anys va assassinar una nena de 15 amb la qual havia tingut una relació que ella volia trencar. La història de les dones que han dit que no és una història variada i justament volem centrar aquest debat en un d'aquests casos, en el cas de la Nevenka Fernández, aprofitant que el seu cas torna a estar d'actualitat, ja que la directora Itziar Bollaín ha fet una pel·lícula que retrata magníficament el seu cas. A més, pensem que és de justícia destacar que justament aquesta pel·lícula és la que ha permès que d'alguna manera es ressarcís la Nevenka amb una gran ovació que se li va donar al Festival de Sant Sebastià. El cas Nevenka comença fa 24 anys, fem una petita introducció. La Nevenka va patir un assetjament sexual a la feina, ella era regidora de l'Ajuntament de Ponferrada i va tenir una relació curta amb l'alcalde, l'Ismael Álvarez, i un cop ella va voler trencar aquesta relació i van començar tota una sèrie de conductes d'assetjament, de rumors interessats contra ella, etc. Per ella la situació va acabar sent insuportable a nivell emocional i físic i finalment va denunciar. El judici va ser un judici molt dur en el que fins i tot el fiscal va haver de ser apartat del cas perquè durant els interrogatoris era duríssim contra ella quan ella era l'acusació, no era l'acusada. I finalment l'Ismael Álvarez va ser condemnat a una multa, una indemnització per la Nevenka de 12.000 euros i 9 mesos de presó. Això pel que fa judicialment. Socialment, l'Ismael Álvarez, després de la sentència, va rebre manifestacions de recolzament en la seva ciutat, manifestacions en les quals es deien frases com «A mi no me acosan si yo no me dejo». Ell va dimitir, però passats uns anys va formar un altre grup electoral, es va presentar i va treure 5 regidors. Per tant, socialment no va rebre
el càstig ni el menysteniment de gran part de la població. La Nevenka, a diferència d'ell, no va trobar feina ni en la ciutat, ni en la comarca, ni en tota Espanya pràcticament, i va haver de marxar fora, on 24 anys després encara viu fora d'Espanya perquè diríem que a l'Estat no li és possible desenvolupar el seu projecte vital després del que va passar i després de guanyar la sentència. El preu social, per tant, que ella va haver de pagar-se en la víctima és molt més alt del que va haver de pagar la persona condemnada socialment. El cas Nevenka va sacsejar la vida pública. Fa 24 anys no estàvem acostumades a que s'hi donessin aquestes denúncies d'assetjament sexual a la feina i va reescriure conceptes que estaven relacionats amb les relacions consentides, amb el dret a trencar aquestes relacions i no haver de pagar segons quin preu per trencar-les, com pot ser un assetjament posterior. També va reescriure com havien de ser les relacions de poder en política, en la vida, les relacions entre gèneres i també en relacions amb diferència d'edat. Aleshores, la primera pregunta serà per la Sònia, que és advocada, ja que hem parlat ara d'un cas que va ser judicialitzat. Del cas Nevenka fins a un cas molt més actual, que la sentència va sortir enguany, com és el cas del Dani Alves, una sentència en la qual sí que se reconeixia el dret a dir sí fins a cert moment i després poder-se negar a continuar amb aquella relació. Quin és el camí, quin és el procés que hem fet per arribar de fa 24 anys a una sentència com aquella a l'actualitat, aquest mes de març, abril? Bueno, gràcies per l'explicació, que està bé també repassar, no, fer una mica de mirada cap enrere per veure també el que hem avançat, que jo crec que és bastant, no? Encara que quedi molt de camí per recórrer en aquestes situacions, però que està molt bé repassar que hi ha victòries a nivell jurídic i a nivell també de societat, no? Tot i el camí que quedi. Jo crec que està molt bé que s'hagi tornat a posar sobre la taula aquest cas, no? I també en comparació amb d'altres que han sortit, també va haver-hi el 2018 la violació múltiple que vam tenir a Pamplona, que va sacsejar també una demanda social que hi havia sobre la taula amb els temes jurídics. Jo crec que hem fet camí, perquè precisament si posem en comparació el que és el cas Nevenka amb d'altres que hem anat tenint des de Pamplona o també amb l'Alves o el més recent també, per exemple, del Saúl Gordillo, que justament ha sortit la sentència avui, jo crec que sí que hem caminat cap a un canvi de paradigma, que queda molt de camí per recórrer, i més en la justícia, que ja parlarem una mica de les deficiències, no? De les deficiències que es té en aquest cas el sistema judicial. Però jo crec que ens hem trobat amb un canvi de paradigma que es demanava des de fa molt de temps, sobretot arran de la violació que va haver-hi a Pamplona, on es va qüestionar molt què estava passant a la judicatura amb aquests delictes contra la llibertat sexual. Sovint, quan hi havia un delicte, ja no només contra la llibertat sexual, sinó relacionat amb el món de la violència, ens trobàvem que moltes vegades, en aquest cas, la víctima era l'acusada, i a la persona sota la qual se li posava la lupa dels comportaments que havia tingut, quan havia passat el que havia passat, i es qüestionava com havia actuat abans, com havia actuat durant l'agressió, com havia actuat inclús després. Recordem que, per exemple, en el cas de Pamplona es va fins i tot posar un detectiu a la víctima per veure què havia fet després, si estava bé, si es relacionava un altre cop amb els seus amics, etc. Es vigilaven quins eren els moviments de la víctima. Llavors, una miqueta en aquest context de Pamplona, i a més amb una sentència que en primera instància no ens va agradar perquè s'havia condemnat per un abús sexual i no per una agressió sexual, doncs es va qüestionar el que estava passant als jutjats, que ja feia molt de temps que s'estava
des de la societat, però que la judicatura, com sempre, es manté una mica al marge del que està passant o del que està avançant, en aquest cas, la societat. Llavors, amb tota aquesta demanda social que hi havia sobre la taula, també molt relacionada amb el qüestionament que estaven rebent les víctimes quan denunciaven algun tipus de violència, doncs va sortir una llei, que és una llei força recent, que és la coneguda com a llei del CSI, doncs que ha canviat precisament aquest paradigma, no? Relacionat amb el tema del consentiment i relacionat també amb el tema dels delictes contra la llibertat sexual, una mica ha canviat el paradigma del no és no, veníem de com una víctima quan entrava en un procés judicial havia d'acreditar quantes vegades s'havia resistit, com li havia dit que no, quantes vegades li havia dit que no, quines persones havien escoltat quan havia dit que no, etc., per caminar una mica al només sí és sí, que és el que li dona nom a aquesta llei. No presumir que hi ha aquest consentiment, sinó que precisament aquest consentiment ha de ser exprés i ha de ser un consentiment que doni expressament, evidentment, la víctima, cap a un consentiment afirmatiu. Llavors, jo crec que si mirem enrere, clar, hem caminat fins aquí. És veritat que a la judicatura li queden moltes tasques pendents, perquè no tot és això, però si ho posem en contraposició, el cas Nevenka, amb la sentència que hem tingut prou recent del cas de Dani Alves, doncs precisament analitza el consentiment des d'una altra perspectiva, que és des d'aquest només sí és sí, i també, per exemple, té uns paràgrafs que són molt, que són jo crec d'un avenç molt considerable dintre de la justícia, que és precisament que desacredita tots aquests qüestionaments que fins ara s'estaven fent dins de la justícia en relació al comportament que té la víctima en un procés judicial o durant l'agressió. Llavors, deixa molt clar, per exemple, que tots aquests comportaments previs que hagi tingut la víctima amb el denunciat no tenen res a veure amb la sentència que pugui haver-hi posterior o amb el consentiment que estava prestant o que no estava prestant. Per tant, jo crec que hem fet un gran avenç amb molta feina, encara pendent. Moltes gràcies. La següent pregunta és per la Rosa Aznar. En la teva posició com a professora, com ho fas per treballar la prevenció amb els joves? Gràcies per convidar-me. A veure, fa més de 30 anys que soc professora i jo també he vist un canvi, com deia ella, des dels inicis de la meva professió fins ara respecte a aquests temes. Quan vaig començar a ser professora i celebràvem el dia 25N, ningú sabia que era el 25N o el 8 de març fins i tot, i érem 2 o 3 profes motivades que ens donava per fer això i era una mica com unes que fan unes coses rares. Actualment no és així, actualment hi ha una consciència social, hi ha molt professorat que està més conscienciat, famílies fins i tot, no estem en la panacea, però sí que és veritat que hem avançat. I també les alumnes també han pres més consciència, només cal anar a les manifestacions i veiem que hi ha moltes noies joves, algunes alumnes meves, és a dir, que hem avançat com a societat i això és interessant dir-ho, però hem avançat no perquè les institucions patriarcals han fet canvis, sinó perquè les dones feministes, fartes de que això passi, ens hem posat mans a l'obra i hem treballat molt i molt i molt. En l'aspecte de l'educació, que és en el que jo treballo, he de reconèixer que moltes dones, mestres, professores, abans que jo, havien fet camí, havien obert camí, i ja fa molt de temps, molt, que sabem, i així ho hem anat comunicant a les diferents conselleries d'educació encara han anat passant, que hi ha molta feina a fer a educació respecte a la prevenció de les violències masclistes. Molta. No és l'única feina que s'ha de fer, també s'ha de fer amb altres aspectes de la societat, però l'educació és clau. És clau en molts aspectes i en aquest també. I com es pot treballar això? Què té a veure això? Que jo com a profe de socials què he de fer? Què significa això? En el grup de treball que estic treballant amb altres companyes, tant d'infantil com de primària, com de secundària, hem arribat a la conclusió, no només nosaltres, sinó ja des de fa temps, una conclusió òbvia. És que les persones, al néixer, ja ens socialitzem com a nens o com a nenes, ja des d'abans de néixer, ja fins i tot. I aleshores aquest binarisme ens col·loca en una situació complicada a l'hora de viure la nostra vida posterior. I això ens comporta aquesta motxilla del gènere
que això pot molestar les persones que no encaixen, entre d'altres les persones trans, per exemple, que no estan d'acord amb aquesta etiqueta, però també a les persones que ens han socialitzat com a dones o que han sigut socialitzats com a homes o les persones que no encaixen ni en una etiqueta ni en una altra, no? I què porta aquesta motxilla de socialització com a home i què porta aquesta motxilla de socialització com a dona? La motxilla de socialització d'home implica violència, implica agressivitat, implica ser actiu sexualment, implica portar la iniciativa, implica tota una extrapolant, implica una sèrie de qüestions que t'acompanyen al llarg de la vida i aprens això. I a les noies, passives sexualment, dependents, amoroses, l'amor abans que la sexualitat, etc. El que coneixem com el binomi de gènere. Què hem de fer a educació ja, 0 anys fins a la universitat? Què ha de fer el món educatiu? Hem de desprogramar tota aquesta socialització. Primer, perquè encaixin totes les persones que no encaixen en aquest model i segon, o primer també, per desconfigurar aquesta socialització, que les persones realment siguin més lliures i sobretot per desarmar tota aquesta violència associada a aquesta socialització masculina que afecta en primer lloc a les persones que són víctimes, que són les dones, les nenes, les dones, però també a aquests nois que en aquest moment són nens i que viuran una vida que no és la que haurien de viure com a possibles maltractadors, d'acord? Aleshores, no només treballem pensant en les nenes, sinó també en aquests nens que també són alumnes nostres. Maneres, vies, camins que estem treballant? Està claríssim que la feina pendent en aquest país és l'educació afectiva sexual. És una assignatura pendent. Alguns governs han fet l'intent d'anar una mica més enllà, però s'han tirat enrere quan Vox o altres partits d'ultradreta han posat pals a les rodes, han posat por, tribunals, etc. Quan tenim organitzacions internacionals que diuen que és un dret, les persones tenim dret a ser educades en matemàtiques, en socials i en educació afectiva sexual i sabem per experiències que això es pot fer des de 0 anys cap endavant, perquè la sexualitat forma part de les persones des del moment que neixem. Per tant, aquesta educació afectiva sexual és un gran camí que tenim que explorar i que tenim que treballar. Altres camins són el que anomenem una escola coeducativa, el bon tracte, la manera de treballar, qui ocupa el pati, qui ocupa els espais, com ens relacionem, tota aquesta socialització vista ja que la podem veure en qualsevol espai, no només a l'escola, però a l'escola ho veiem també i nosaltres, si no fem res, si deixem que això passi així, ho validem. Si no, aleshores estem construint una nova societat. En el Milà i Fontanals, per exemple, una de les coses que estem fent és un projecte que fem a segon d'ESO, que tot l'alumnat de segon d'ESO passa, que és un projecte que es diu El meu cos, el meu tresor, que treballem aspectes de sexualitat del cos, alfabetització sexual, perquè arriben sense saber, per exemple, què és un clítoris, o sigui, no saben aquestes coses perquè tot el que té a veure amb el cos de les dones és un tabú i la informació la treuen de la pornografia, òbviament, masclista i horrible i violenta. I després també, en el mateix projecte, treballem tot el tema de les relacions, de com ens hem de relacionar, l'espai personal, el tema de l'assertivitat i el tema del consentiment. Òbviament, fonamental, ho treballem moltíssim, però no només el consentiment, sinó un pas més, també el desig. És a dir, no n'hi ha prou amb el consentiment, ha d'haver-hi desig també, perquè a vegades consentim sense desig i això tampoc no està bé. I aleshores, treballem tot això i ens assegurem que l'alumnat de segon tothom ho faci. Estem contentes perquè l'altre dia, per exemple, un alumne de quart que havia fet el projecte em deia és que, fixa't, m'ha tocat i no m'ha demanat permís i jo estava aquí, no sé què, de broma, però és igual, el discurs ja és un altre discurs. No importa que sigui de broma, no importa perquè jo passava en aquell moment. És una tonteria, però no és una tonteria perquè aquest missatge com va calant, clar, ho fem en plan un projecte divertit, amb activitats lúdiques i una mica perquè reflexionin i tal, i sabem quin és el camí. El que passa és que les institucions patriarcals no s'ho prenen en sèrio. Aleshores, si tu tens sort i vas al Milà i Fontanals, faràs aquest projecte. Si tu vas a l'altre institut, doncs no ho faràs. El Departament d'Educació no assegura que això passi a tots els centres. No assegura la formació del professorat. La formació del professorat la fa el professorat que ho vol fer. No estàs obligada a fer-ho.
estem obligades a fer formació de noves tecnologies, d'informàtica, però no d'aquests temes tan importants. Aleshores, tenim molta feina a fer, l'estem fent bé, però falta, bueno, com tu deies, nosaltres també tenim molta feina a fer. Però, bueno, sabem quin és el camí. Moltes gràcies. I per últim, Andrés, ens agradaria saber per què has decidit escriure un llibre sobre violències masclistes i també ens agradaria saber si pots establir algun paral·lelisme entre les víctimes maltractades sobre les quals parles al teu llibre, que sabem que les vas entrevistar, i el cas Nevenka. Gràcies també per convidar-me a parlar una mica d'això. Jo no sóc especialista de res. Jo soc un tio normal que als 40 anys em diagnostiquen trastorn d'ansietat, passa una mala època, em canvia la sensibilitat i em començo a enfrontar les coses que em molesten. El cas de la violència masclista és un dels temes que em molesten. Llavors, em molesta la paraula patriarcat. Em molesten coses que com a tio em xirrien i em sento atacat. Llavors, ho parlo amb amigues i m'ho expliquen i jo ho entenc. Llavors, a partir d'aquest moment, s'inicia un procés de canvi, de dir, anem a escoltar una miqueta. Llavors, què faig? Tenia una història... Jo soc creatiu, jo treballo en agències de publicitat fa 40 anys i llavors vaig descobrir a la literatura una manera de passar-m'ho bé. O sigui, jo no escric perquè necessiti escriure, perquè no, m'agraden els processos. Llavors, el procés d'investigació amb el tema del dolor de la Sal va començar coneixent persones, coneixent dones, amb històries terribles i amb una sèrie de preguntes vam establir... No van ser entrevistes, era format entrevista, òbviament, però em vaig tirar diversos anys amb alguna parlant, perquè jo, exemple, jo escrivia, vaig aconseguir el contacte d'una noia, no sé quina cara té, viu en un altre país, va haver de fugir, canviar d'identitat, una història terrible, i a partir d'aquell moment van connectar. Llavors ella em va començar a explicar el que jo li preguntava. Llavors d'entrada jo li vaig preguntar què és el que no et puc dir o què et molestarà. Jo t'ho vaig a dir a lo bruto, ho sento. I amb la meva mentalitat, la que tinc, el patriarcat i tota la mandanga. O sigui, t'ho dic, i sí, em fotia unes bulles tremendes. O sigui, però va ser superinteressant perquè jo me'n recordo, per exemple, va haver un moment que jo, amb la pregunta aquesta de què és el que et molesta, em va dir no em preguntis per què l'aguantava. O el que és el mateix, no em jutgis. Llavors, a partir d'aquell moment, totes les converses que vam tenir m'obrien els ulls. O sigui, m'ho vaig passar molt bé perquè va ser un viatge. Va ser un viatge que jo no tenia ni idea dels pensaments. I més jo des del meu pensament d'home al pensament de dona. Llavors, us llegeixo un pàrraf petitet del pròleg que me'l va fer la Pilar Escotorín, que és una professora perquè veieu el procés de com ho vaig fer. Diu, El dolor de la Sal es una novela, sí. ¿Es ficción? Digamos que también. ¿Es una exageración literaria de la realidad? Rotundamente no. Tristemente, la realidad puede ser incluso peor. Això és extrapolable al cas Nevenka, O sigui, el que estic dient aquí són casos extrems, perquè hi ha violència psicològica i violència física, però els paral·lelismes hi són. El autor ha hecho una investigación profunda del tema. Ha entrevistado a mujeres con historias tanto o más horrendas que la de la protagonista. Ha sido capaz de construir un relato creíble y con personajes humanos que hablan de cómo la violencia de género no siempre se puede prevenir y de cómo la cultura patriarcal la hace invisible incluso para quienes aman a la víctima. Ha sabido construir una historia que te sube a la montaña rusa de la que no podrás bajar hasta que termine el recorrido. Gracias a que pude seguir la gestación de esta novela desde el principio, valoro mucho no solo el resultado, sino también su metodología, porque Andrés tuvo la humildad de saberse condicionado por su ser masculino y puso en juego el texto durante todo el proceso. Lo expuso a la crítica de supervivientes, para que fueran las propias protagonistas de las historias que inspiraron la novela quienes descubrieran palabras o líneas por las que pudiera haber colado algún prejuicio, algún sesgo negativo o incluso de alguna discriminación positiva que pudiera hacernos sentir madres o padres del personaje principal. I així va començar la cosa. En el moment que jo començo a parlar, a mantenir correspondència després per telèfon amb 4 persones,
i comencen a aflorar un mogollon de dones. Tu, que tothom té una història o té un moment d'acoso o de lo que tu vulguis dir. Per tot així, és curiós, perquè jo parlava, en el cas concret, amb una persona, jo parlava amb ella i ella em contestava i em deia m'ha costat molt llegir aquests episodis. Perquè jo li passava els capítols, i em deia m'ha costat molt llegir aquests capítols. I diu, però t'agraeixo que ho expliquis tal com és, perquè no ens creuen, perquè és així. Per mi va ser va ser un aprenentatge i molt satisfacció també, de dir, hòstia, ho estic fent bé. O també, és que hi ha mil històries. Tinc molts detalls. Llavors, el que jo anava aprenent, m'ho fotia a les meves llistes i anava... Per això és un totxo. Sí, perquè és un procés, això vull dir. Clar, jo li deia, li passava un capítol i diu, escolta'm, Andrés, m'estàs culpabilitzant amb això. I diu, hòstia, no fotis. Sí, m'ho explicava. I diu, ostres, doncs tens raó. I jo tens raó, jo no ho havia vist així. Llavors, em va anar molt bé. O sigui, va ser un viajazo. Jo m'ho vaig passar molt bé perquè estava disposat a fer-ho. Aclaracions. És que no em vull enrotllar. Aclaracions. El tema de les lesions físiques o les lesions internes, les que no veiem. Són pitjors les que no veiem. Això m'ho deien, he parlat amb una dona que tenia unes lesions espectaculars. I ella em deia, això, tens dolor, passa en un moment, però el que queda, què és el que li passa a la Nevenka? Jo quan em vau dir, fes paral·lelismes, mira't això, jo vaig parlar amb la Montse, que és una amiga, que em va ajudar amb el procés, i li vaig dir, escolta, mira't Nevenka i això, i tu em dius el que tu vegis. I em va dir, també com totes les característiques de les dones que vas parlar estan ficades als personatges, per tant, jo la comparació la faig amb els personatges, però és el mateix, saps? Està vinculat al personatge. Ella em diu, veig paral·lelismes en quant a l'ús, abús de les protagonistes com a objectes de propietat, en com totes dues inicialment s'encongeixen fins a la paràlisi en mans dels seus maltractadors, i també en la valentia de totes dues quan aixequen el cap, en un món que en general els hi va en contra, per arrelament del patriarcat. Jo, una de les paraules que vaig veure que em va cridar l'atenció al documental, jo vaig veure el documental de Nevenka, és la paraula devastada. Jo no la vaig fer servir aquí. Ara, si ho hagués tornat, l'aplicaria. Perquè té unes connotacions molt interessants. Perquè quan li han... Em sembla que és el documental La política del PSOE, quan parla amb ella, que això és molt fort, la soledat que sent aquesta pobra dona d'haver de parlar, llavors li diu, i ella diu, està devastada. Llavors, quan està devastada, jo tinc aquí una descripció, en un moment no explicaré molt per no fer spoilers, però és exactament aquesta fa referència al personatge principal, a l'Stina Naes, però podria ser perfectament la Nevenka. Amb el final, quan està als judicis, que està desfeta, ella diu, es aplicable a la Nevenka. Presenta un cuadro ansioso-depresivo, que se caracteriza por un trastorno de ansiedad generalizada y un trastorno del estado de ánimo, que le produce inquietud, fatigabilidad, incapacidad de concentrarse, tensión muscular, sensación de mareo y desmayo, alteraciones del sueño, llanto, baja autoestima, dificultad para tomar decisiones y sentimientos de desesperanza, entre otros. En este momento, aquest personatge, o la Nevenka, es una persona absolutamente vulnerable y dependiente emocionalmente. Sobre la base de esta vulnerabilidad se produjo su situación de maltrato. Bla, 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 bla. I després, pel tema del maltractador, si després parlem d'això, també puc comentar alguna cosa de... També, un altre punt, el tema d'autoculpabilitat. Totes les dones
hi ha un moment que diuen la culpa és meva, la culpa és meva. En el cas de la Nevenka i en el cas del personatge principal de la meva novel·la, fugen. Les dues han de fugir al final. O sigui, socialment, la Nevenka mor. Socialment, la Nevenka mor. L'assassina la societat, l'assassinem la societat. En el cas d'aquest, o se'n va o la mata, perquè ja l'ha intentat matar diverses vegades. I en el cas de la Nevenka, se'n va per, no sé, assenyalada ni tenir un judici permanent. El tema del judici, bueno, això és un tema a part. És un tema a part. Qualsevol dona maltractada és una dona marcada de per vida. O sigui, mai tornarà a ser. I una última cosa també que em va cridar molt l'atenció és el tema del bloqueig. Hi ha un moment al documental, al judici, que és que l'alcalde aquest entra a l'habitació, es posa al costat, es masturba i ella està bloquejada. Llavors, després, una dona després, al final, li dirà allò de yo no me dejo, si no quiero, me voy. O sigui, aquesta sensació de bloqueig no és tan difícil de comprendre. El que passa és que ho has de voler comprendre. O sigui, jo una de tantes converses que vaig tenir amb alguna persona em va dir, escolta'm, que no vull que em peguin. O sigui, això no ho pots dir-ho d'aquesta manera. Em va fer gràcia perquè ella em va dir, jo estic molt, psicològicament, molt treballada. I diu, però això que m'estàs dient no se li pot dir a una altra dona que està en un altre procés. No, sí, vaig rebre. O sigui, que em va bé. Vull dir, jo ho necessitava per explicar-ho. Perquè jo necessitava, a nivell emocional, entendre les coses. Llavors, va ser superinteressant. Jo estic superagraït. Després les coses ja, cadascú vam quedar, vam dir que no tornaríem a parlar i s'ha acabat. Però té molt d'èxit. Té molt d'èxit perquè inclús a la universitat aquesta, quan fa cursos, és una lectura recomanada perquè està tot molt mesurat, passa tot està, o sigui, a les primeres agressions demana disculpes, després dirà no era mi intenció i al final no dirà res. O sigui, tot està molt mesurat. Llavors aquest procés és lent i no ho veuen. I acabo. Jo li preguntava, per exemple, en quin moment canvia? No, xato, no canvia. Sempre ha sigut així. Però no ho he vist. Llavors, bueno, hasta aquí poder, perquè puc parlar hores. Jo voldria parlar amb vosaltres tres, o sigui, heu introduït sobre el cas Nevenka i també com podem prevenir. Has fet un retrat de diferents situacions de maltractament i com has arribat a comprendre des d'un punt molt novell, pel que expliques això. I jo voldria parlar amb vosaltres. O sigui, el fet és que la víctima i l'agressor no estan sols en un buit. Han estat socialitzats prèviament i hi ha tot un entorn familiar, social, laboral, unes institucions que reconeixen uns deures però també uns drets. Aquest entorn en el qual estan inserts tant la víctima com l'agressor, quin paper juga els diferents tipus d'entorn, des del familiar, o sigui, tant en la socialització, en els recursos judicials, quan són necessaris? Sí, a veure, no es pot entendre, les violències masclistes no es poden entendre com casos aïllats, separats, de persones individuals que els hi passen coses. Les violències masclistes les hem patit totes les dones. Totes. Jo no conec cap dona que no l'hagi patit. Ni una. Ni una. Si això és així, és perquè és sistèmic. El que passa és que el propi sistema s'encarrega de fer-te pensar que és el teu problema, que ets tu la que tu has patit això, etc. Fins i tot és així fins al punt de que, ara ja no tant, però durant molt de temps es parlava de les violències masclistes de les dones assassinades.
I com tu molt bé has explicat al principi, les dones assassinades és la punta de l'iceberg, però a sota d'aquest iceberg hi ha tota la socialització, tot el sistema que valida totes aquestes actituds i aquestes maneres de fer que acaben amb totes aquestes violències brutals. Però a part d'aquestes violències brutals hi ha petites violències o grans violències que ens afecten al dia a dia sempre. Pel fet de ser dones, sabem de què estem parlant. Jo quan treballo a l'institut, amb la comissió de gènere de l'institut, què farem pel 25N? I les noies comencen a dir coses que ningú... O sigui, ens entenem superràpid. Ens entenem superràpid perquè ho entenem pel cos. Amb el cos ens entenem, perquè estem parlant de coses viscudes. Petites coses o grans coses o coses que no es poden ni parlar. Què passa amb els nois quan parlem d'aquests temes? Se senten sempre a la defensiva. El primer que fan és jo no sóc maltractador, quan ningú li està dient. Però clar, és inevitable que ho pensin perquè veuen el panorama. I aleshores, clar, bueno, aquí és la feina de dir, bueno, no, és que nosaltres pel fet de ser nois no som maltractadors, sinó que estem parlant d'un tema sistèmic, d'un tema social, i entre tots i totes i totis, tota la gent, hem de fer perquè això canviï. Però costa molt, perquè la cosa és tan evident que costa molt. Aleshores, aquest tema o el tractem com un tot, o no estem parlant, no podem parlar de prevenció ni d'erradicació. No podem parlar de que a aquesta dona li ha passat això i per què li ha passat i com és a ella en concret, la nevenca, la que sigui. No, és que jo sóc una dona maltractada. I la meva mare, i la meva àvia, i les meves filles, i les meves amigues. Si no veiem això, si no som conscients d'això, no podem treballar-ho. I els homes adults, no els meus alumnes, que no són adults, són nens, els homes adults haurien de fer aquest procés d'autoexaminar-se per veure de què són responsables a les seves vides. El que passa és que això costa molt, perquè vol dir perdre poder. Perquè quan parlem d'abús sexual, no estem parlant de sexualitat, perquè la sexualitat és plaer. Quan parlem d'abús sexual estem parlant de poder, de control. I això és el patriarcat. O sigui, no vull deixar el meu control, no vull deixar el meu poder, no vull deixar els meus privilegis. I o els homes adults fan aquesta tarea de revisar-se i de reestructurar-se i de veure on poden canviar, o aniran sempre al darrere nostre, de les dones, que anem dient, això no, això només sí o sí, tal, que és el que estan fent fins ara. Aquesta és la meva opinió. A l'escola és diferent, perquè a l'escola no tenim professorat, que d'aquest tema no vull parlar, però tenim alumnes nois que són els meus alumnes i és una gran oportunitat educativa i són nens. I per tant, si són nens, no són maltractadors, no són violadors, són nens. I per tant, tenim una oportunitat maquíssima de treballar amb ells i ho agraeixen molt. Però amb un adult jo no faré aquesta tasca. Jo no la penso fer. No la faig amb els meus companys. Perquè no em toca, perquè són adults. Sí. És complicat, No sé si és complicat, jo no la faré. Sí, és complicat. I jo crec que tot això, clar, l'important és que també ens ho trobem al jutjat, evidentment, no? Si trobem aquestes actituds doncs al carrer i a la societat, evidentment tot això també es reprodueix i es multiplica, no? Al jutjat, quan són precisament també operadors que haurien de tenir la sensibilització adequada per saber afrontar aquests casos i, evidentment, inclús per crear discurs, perquè tot el que passa també als jutjats al final té un ressò, no? Com hem vist en diverses sentències. No només això, perquè moltes vegades també enfoquem les violències només des de la vessant jurídica, però és veritat que té un retorn, no? Jo crec que, subscric tot el que deia la Rosa. A més, afegir que jo crec que durant molts anys ens hem centrat moltíssim, també com el que dèiem, amb els qüestionaments i amb la mirada que fiquem amb les violències moltes vegades, ens hem centrat moltíssim en campanyes de sensibilització i campanyes d'intervenció enfocades a les nenes, a les dones, de vigila el que et passa o vigila amb qui vas o vigila... I són missatges que moltes vegades amb bona fe també inclús hem traslladat des de les famílies. Jo me'n recordo la meva mare o la meva àvia sempre preocupada a veure amb qui vas, amb qui no sé què. Al final la responsabilitat de les violències no són meves, són de les persones qui l'exerceixen. Llavors jo crec que hem arrossegat durant molt de temps moltes campanyes de sensibilització o inclús la
formació, ja sigui en el sector que sigui, des de la mirada sanitària, educació, jurídica, etc., enfoquem la responsabilitat cap a les dones i no cap a les persones que exerceixen, en aquest cas, les violències, que poden ser, que són els homes i també moltes vegades els joves, no? Llavors, jo crec que és redefinir una mica a qui estem responsabilitzant de les violències. Sí que és veritat que és difícil, perquè jo crec que és el que deia la Rosa, que poden sentir-ho com un atac, perquè, de fet, ara últimament que veiem un discurs en auge del feminisme, també veiem un discurs en auge de l'extrema dreta, de discursos negacionistes precisament de la violència, perquè també està creixent l'altre empoderament per l'altra banda, però jo crec que hem de ser capaces de poder arribar a una pedagogia sensible, però hem d'arribar a les persones que són responsables d'això, perquè sovint, i segur que ho sap explicar la Rosa, el 80% de la violència masclista passa en un entorn conegut, ja sigui familiar, ja sigui a l'escola, ja sigui a altres espais d'oci o el que sigui. Llavors, si està passant en un 80%, això vol dir que tenim amics, que tenim pares agressors, etc. Llavors, saber posar la mirada per arribar a realment a detectar-les i a prevenir-les abans que passin. Ens agradaria llançar la proposta que feu preguntes des del xat, que les llegirem aquí. Farem propostes a aquests convidats que tan amablement han vingut a explicar-nos i a parlar-nos sobre aquest tema. Mentre vosaltres feu aquestes preguntes, llegim una pregunta a qui la vulgui respondre. Aquest cop parlarem sobre els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació juguen un paper molt important tant en els casos judicials com en la construcció social d'estereotips i d'actituds al voltant del gènere. M'agradaria que parléssim del sensacionalisme, de la falta de sensibilitat en els mitjans i quin paper juga i com ha canviat en els darrers anys el paper que tenen en general la televisió, el cinema, els diaris, les notícies i tot al voltant dels mitjans de comunicació i el gènere. Potser començo jo, però de forma molt breu, però jo crec que, evidentment, els mitjans tenen una tasca molt important a nivell de sensibilització en els casos de violència i crec que ho hem sabut veure en alguns casos, en d'altres no tan bé, i jo crec que és una mica aquí on hem d'apuntar. Crec que, i de fet, és un sector que també s'està intentant actualitzar en matèria de violència per informar d'una forma sensible, segura, que protegeixi també en aquests casos a les víctimes i que faci la seva tasca sensibilitzadora però no morbosa. I aquí és on entrem una mica amb el perill de voler informar sobre les violències només pel fet que són casos morbosos, com hem tingut, per exemple, en el cas de l'Albes i en altres casos que susciten un interès més enllà de visibilitzar el que és la violència. Jo crec que té una tasca molt sensibilitzadora de que moltes noies o moltes dones es poden arribar a identificar violències que fins ara no estaven identificant i que gràcies també a la difusió d'aquest tipus de discursos crec que es poden veure identificades i identificar coses que no s'estaven moltes vegades ni plantejant, però crec que també hem d'anar amb compte de com informem perquè moltes vegades aquest discurs també pot ser molt culpabilitzador si no s'informa amb les garanties que s'hauria d'informar i si no es fa amb la formació que insistim que s'ha de tenir per tractar casos de violència. Sí, i sobretot perquè se centra només en la notícia puntual del fet de la violència extrema, de la violació grupal, si és grupal encara és més que si és individual, com ho calcules això, però bueno, de l'assassinat, si hi ha nens encara més, però res més. Ja està, que ja és, que s'ha de fer, òbviament, que estic d'acord, però també podria haver-hi tot un treball una mica més profund, una mica més treballat sobre què passa abans de tot això, com deia ell. Què passa abans? Això és el final de tot un procés. Aleshores, què està passant abans? Aleshores, aquesta sensibilització sobre què és el control, què és el poder, què és
què és el que no s'ha de consentir. Trobo que aquesta part més pedagògica o més, no sé, d'entrevistes o de parlar amb persones expertes sobre el tema, falta. I només tenim al final. I després tampoc fem el seguiment del que ha passat. Ja. Tenim la notícia i no hi ha més seguiment. No sabem després què ha passat. Aleshores, això pot tenir també la realització de les persones de la por. Perquè les dones creixem amb la por a ser violades, amb la por a ser perseguides, amb la por a ser matades, assassinades, i no volem això. I moltes mares diuen, vigila, no posis aquesta roba, tu ets lliure, tu pots anar amb aquesta roba, però clar, és que t'exposes. Aleshores posem l'accent on no va, quan sabem que totes les estadístiques en diuen que el violador està a casa. No, da igual si sales por la noche con una minifalda o no. O sigui, no da igual, vull dir, em refereixo que facis el que... O sigui, a tu te poden violar pel fet de respirar, tu, per tu existència com a mujer. Fins que això no ens ho fiquem al cap, viurem amb aquesta por. Però això, o fem pedagogia des de mitjans de comunicació que tenen aquest altaveu més gran, o seguim insistint en el mateix, perquè aleshores jo veig aquestes notícies i penso, oi, ara em passarà a mi, lògicament. A mi, a les adolescents, a les mares que tenen adolescents. El terror sexual, no? Que anomena la Nerea Barjola, i que és una escriptora que anomena el terror sexual, enllaçant amb el cas que va haver-hi en el seu moment de les nenes del Càcer, no? Exacte. Que va crear tot un discurs i una narració de, no sortiu de casa o no aneu amb un cotxe amb un desconegut, etc. Quan, això, com diu la Rosa, al final les xifres parlen que el 80% són de persones de l'entorn, no? Jo crec que també, i res, m'he colat un moment, perquè precisament com fent, jo crec que fent-se ressò això de les notícies com més puntuals i més morboses, etc. També aquí podríem incloure que últimament també està molt de moda el true crime i totes aquestes històries. Jo crec que monstruïtzem molt a la figura de l'agressor, llavors fem que precisament els agressors en aquest cas no s'identifiquin amb els agressors que surten per la tele, perquè, hòstia, aquest estava boig, aquest és un tarat, al final són fills del patriarcat i, per tant, són persones molt més semblants a nosaltres del que ens pensem. I jo crec que, a vegades, ressaltant aquestes notícies que deia la Rosa, com que fem que els agressors s'allunyin del que al final són. Jo suposo que el secret està en la pedagogia. O sigui, els mitjans posen el foc a l'espectacle, a la notícia morbosa. Ningú es planteja què passa abans, com s'ha arribat aquí. O sigui, les notícies s'assumeixen, ens escandalitzem, però no ens molesten, no ens incomoden. Aquesta és la sensació que tinc jo. Jo a vegades, el que puc fer, jo tinc conversacions amb amics i amb homes que es posen nerviosos. I això em diverteix molt. Perquè m'han arribat a dir, tío, ¿tenemos que hablar de esto? Y digo, ostras, es muy interesante. Y una anécdota, amb el cas de la novel·la, se la va llegir molta gent i se la va llegir un amic. I van quedar i van parlar de la novel·la. Van començar a parlar. Què tal? Què t'ha semblat? És un psicòpata. Podria ser una dona. I dic, hosti, mamón, quina bona reflexió. I per què em dius això? M'està parlant? No sé què. En el seu cas, ell tenia una experiència on sí que tenia un familiar de que la dona era un mal bitx, vale. Digo, sí, està molt bé, però parlem, vam estar parlant, però depèn de la seva experiència, ell va tenir aquesta reacció. Els tios, o sigui, s'han de tenir converses incòmodes, t'han de molestar, i tu has de dir, pues sí, això ho estic fent malament, això ho hem de canviar. Però si no tens aquesta voluntat, és hipercomplicat. Bueno, és hipercomplicat, és impossible. Si tu no ets conscient de que hi ha alguna cosa que falla, de que ja la teva educació hi ha alguna cosa que xirria, que falla, t'ho estan dient, és complicat, però és pedagogia, és pedagogia. Jo les entenc perfectament, o sigui, és que és així. Després hi ha casos com en bones pràctiques que sortia ara al xat, el tema del... Va haver-hi un documental que es feia del No estoy sola en relació a la violació múltiple. Jo crec que el problema dels mitjans també xoca amb l'era digital en el que estem ara, els títols
de la immediatesa, de que, clar, a veure qui ho treu abans, etc. Doncs jo crec que això no ens deixa també, doncs això, fer entrevistes més pausades o que abans de treure una notícia parlar amb persones expertes que treballen en això, no? I pausar i donar lloc a la reflexió. Jo crec que ara, com ens trobem amb l'era que ens trobem, dels tuits, etc., doncs que costa, però bueno, després jo crec que trobem exemples de bones pràctiques com aquest documental, també va haver-hi fa poc l'obra de teatre que feia la Victoria Luengo de Prima Facie. Jo crec que sí que ens trobem, no?, com a espais on estan intentant donar peu a aquesta reflexió i fer, jo crec, un mapa més real del que són les violències que no els mitjans tradicionals que potser a vegades ens quedem amb el titular. Clar, de fa 40 anys que pensàvem que certs tipus de violències que es donaven en una parella, per exemple, parlo restringint que no tota la violència que rebem les dones és de la nostra parella, però justament la que es donava entre la parella s'entenia com una qüestió privada, íntima, en la qual els veïns podien sentir, però s'entenia que no era un tema social, era un tema privat. I potser sí que s'ha trencat el silenci. Les dones en parlem, potser no tant com desitjaríem moltes vegades, perquè això ens donaria molt de suport. Els homes segurament molt menys, òbviament, perquè com deia la Rosa, potser hi ha aquesta reacció com de defensa de... Jo penso que... És una Digues. intuïció que jo tinc. Jo penso que les dones mai han acceptat que això era un tema privat. La meva àvia m'explicava, la meva àvia de Granada m'explicava que al mateix carrer hi havia una senyora que patia violència, bueno, ja no ho deia així, deia que el marido le pegava i tal, i que totes les veïnes sabien quan s'havien de passar, en quin moment, per ajudar aquesta dona. És a dir, les dones mai jo penso, hem acceptat que això era privat. Això era el discurs oficial, igual que ara tenim altres discursos. Jo penso que el patriarcat se va adaptant a... O sigui, les violències masclistes sempre han existit de maneres diferents, amb vehiculacions diferents, de formes diferents, però les dones sempre han estat recolzant a les altres dones perquè elles mateixes també ho pateixen. És que no és aquesta l'ha patit i jo no. Sí, sí. És que potser a aquesta li pegaven, però el seu marit li cridava. No m'has posat el plat a taula. O sigui, totes sabien... La meva àvia deia una frase, jo li deia a la meva amiga, quan el teu avi es posava cazurro, que el meu avi mai la va pegar, mai tal, segons jo tinc entès, però quan es posava cazurro li deia a la meva mare i a les seves germanes, deia, este es de los buenos, ojo, cuidao. Ja. No, però què hi ha al darrere de tot això? I el que he dit abans és que estem totes entenem ràpidament de què estem parlant. Sí. Molt ràpidament, però no amb el cap, amb el record del cos de 1000 mirades, de 1000 coses que ens han passat, més terribles o menys terribles, totes. Per tant, jo penso que és un mite també això de que abans el discurs era aquest. El discurs oficial era... Però nosaltres nunca nos lo hemos creído. Per sort. I per això estem com estem, perquè hem seguit i hem estat treballant i seguirem sense parar, perquè ho sabem perfectament que això no és acceptable. Totes. Quin és el paper dels grups de suport mutu? Per exemple, informals o formals? Quin és? És la salvació. És la salvació. O sigui, que seria de nosaltres sense les amigues. Qualsevol dona t'ho dirà. Sí. Bueno, perquè al final és un espai de comprensió, no? Jo crec. I de seguretat. Exacte. D'aixopluc i jo crec que en altres sectors doncs això és el que hem de treballar i que no s'està trobant, no? Que tu vagis al metge i que llavors no detecti el que està passant i et qüestioni i introdueixi certes preguntes, que vagis al jutjat i et passi moltes vegades perquè és dels pitjors sectors que ens podem trobar en temes de violència, però bueno, que tot això... policials. Els cossos policials, és a dir,
que vagis on vagis, no, et puguis trobar aquest factor que al final se li anomena revictimització, que et tornin a preguntar, que et diguin que per què no vas sortir abans, que per què no vas demanar ajuda abans, bla, bla, bla. I clar, i això no ens ho trobem amb el grup d'amigues, amb els col·lectius feministes, els col·lectius que siguin d'espais de suport mutu i de xarxa. I jo crec que això, ara, avui en dia, també ho estem vivint a gran escala, no? Amb les campanyes del Me Too i amb les denúncies col·lectives que també han anat apareixent, jo crec que a gran escala, perquè és l'esfera digital també, no? I evidentment amb les seves deficiències en alguns moments, és el que ens estem trobant, que la gent està dient, hòstia, és que jo també ho he patit, jo també, no? Llavors, hòstia, si som totes, com diu la Rosa, llavors hem de fer alguna cosa i jo crec que al final, doncs, petites victòries que han vingut de grans onades, com el que va passar a Pamplona, com el que ha passat amb l'Albes, etc., que ens hem sentit, acompanyades. Sí. Tenim una pregunta al xat, si pots baixar una mica. No, pujar. Em sembla que l'has borrat, però era sobre Cristina Fallaràs, sobre la iniciativa de Cristina Fallaràs. La Cristina Fallaràs és una periodista que té un compte d'Instagram en el qual dona veu a dones que no volen denunciar des dels seus propis comptes o amb el seu propi nom algunes violències i ho fan a través d'ella. Suposo, la pregunta era... Sobre aquesta iniciativa. Sí. Què en pensem d'iniciatives d'aquestes? Suposo que perquè donen veu des de cert anonimat, seguretat... Va fer un vídeo la setmana passada, la Fallaràs, parlava d'això precisament, de que eren moltes les dones que de manera anònima s'estaven ajuntant, estaven posant en comú els mateixos testimonis semblants i venia a dir, i ara ens esteu demanant que posem la cara i el nom per fer pública. S'estava denunciant que, em va semblar superinteressant. Va ser un canvi una miqueta més de xic. Perquè això de l'anonimat, des de fora, dius, si vols, la resposta és, l'habitual és, dona la cara. I ja estava dient, no, xato. Demostra-ho. Sí. Però ell estava fent la reflexió de dir, és que, a més, ara veureu que posem la cara. Diu, espereu-vos perquè quan més siguem, més riurem. Perquè em va agradar. Clar, jo la lectura que a vegades faig i jo crec que és un tema a parlar-ne, però jo crec que la lectura que faig i també la crida quan ens trobem amb aquests relats a nivell anònim o digital, etc., i a vegades no tan anònim, és que per què estan trobant en aquests espais les ganes d'explicar-ho, les ganes de denunciar-ho, de visibilitzar-ho, etc., i no ho estan trobant en els espais on en teoria ho haurien de trobar o haurien de ser els canals que sí que les haguéssim d'aixoplugar. Llavors, no per entrar a analitzar si és vàlid o no vàlid fer-ho, perquè a mi el que vulgui fer la dona que ho ha patit em semblarà vàlid. Però, clar, que no estan trobant en els altres espais que sigui necessari fer un relat anònim i d'aquestes dimensions i evidentment, passant amb el cas de l'Errejón, amb una persona amb tant de poder a nivell social, polític, etc. Per tant, a mi em fa una mica de pena que passi, perquè realment és que no estan trobant confiança en altres espais per fer-ho, ja no només al judicial, policial, en d'altres espais per explicar-ho, i que hi ha moltes dones que això fa anys que ho arrossegaven, perquè són relats que a vegades parlen de fa molts anys. Llavors, més que a vegades es llegeix com una victòria d'ostres, mira tot el que està sortint, però està sortint per aquí perquè no ha sortit abans per un altre lloc. Llavors... Clar, també hem de pensar que per totes les dones o la majoria de dones el seu agressor és una persona amb poder, independentment de que tingui poder perquè és un gran director de cine, un parlamentari, és igual. O sigui, el teu amic té un poder sobre tu i si abusa de tu és una persona que està en situació de poder i que pot fer córrer rumors sobre tu, sobre com va en aquella situació. Vull dir, aquesta qüestió del poder està tan present que no sé tampoc com es planteja treballar, per exemple, amb els adolescents, aquest tema de que els nois i les noies
No sé si és que hem de reconèixer que Tenim una que pregunta existeix la... al xat relacionada. Sí, com a pare d'un adolescent de 19 anys, me n'adono com són de permeables els discursos de l'extrema dreta, entre ells el missatge antifeminista. Com dieu, se senten atacats, però quan des de casa mai s'ha defensat aquest discurs, quedes desconcertat i aterrit. Recomaneu algun pla de xoc per a aquestes ocasions? Sí, Fem. Seguir insistint. És normal que molts nois, quan venen de famílies, diguéssim, amb discursos progressistes, Sí. etc., arriben al centre i han d'encaixar. És molt important per a un adolescent encaixar. I clar, allà es troben de tot. Famílies que no han treballat aquest discurs, tal. Aleshores, la seva masculinitat està en risc. És el pitjor que et pot passar. És terrible. Aleshores, nosaltres, per poder treballar amb aquests nois, has de partir de la base d'entendre per quina raó fa això, perquè està fent alguna cosa per sobreviure. I ell, és terrible perquè per sobreviure ha de tenir aquest poder. I aquest poder l'ha d'exercir sobre les noies, companyes seves, o sobre aquells nois que no encaixen. Ja. Molt important, no només sobre les noies. Sí. Aleshores, què passa? O treballes aquest... El pla de xoc no és un pla de xoc, és un procés d'entendre, ojalà fos un pla de xoc que és puntual. No, és un procés de donar un espai perquè aquestes persones, aquests nois, puguin esponjar-se, puguin sentir-se segurs, un espai privat, personal, on puguin expressar les seves debilitats, les seves emocions, les seves pors, perquè han estat socialitzats com a nois, potser a casa seva no, però sí per la resta de l'univers. Aleshores, no forma part de la seva motxilla. Aleshores, donar aquests espais de tranquil·litat, d'emoció, d'explicar, de que plorin, de que expliquin quina és la por que tens, tota aquesta feina d'acompanyament, d'aquesta masculinitat terrible, ha de tenir un model alternatiu, perquè tu no li pots dir, ara, deixa de ser noi, deixa de tenir poder, deixa de ser tu y conviértete en no se sabe qué. ¿Quién lo va a hacer eso? Nadie, yo no lo haría. És un salt. Clar, aleshores, o treballes aquest nou modelatge de masculinitat i treballes tota aquesta obertura i treballes tota aquesta idea de que la nova societat és millor que la que tenim, dones aquestes alternatives i treballes això, sobretot des de la seguretat de no jutjar-lo i de no enfrontar-lo en el sentit de que és un adolescent i de que està intentant encaixar, o aleshores el que aconsegueixes és just el contrari, posar-te-la a la contra i tancat. Que a més és expert, perquè és un noi. És expert en tancar-se. Això sí que està socialitzadíssim per tancar-se, com els homes adults. I en no revisar-se, com els homes adults. Però encara no és adult. Però aquí és on tenim el punt d'acció. Sí, no, aquí hi ha possibilitats encara. Encara. No, i després també, però aleshores és una responsabilitat personal. Sempre hi ha aquesta opció, però aleshores passa ja per la responsabilitat personal. Quan ets nen, no. Rosa, podem tenir la tentació de pensar que amb l'exemple n'hi ha prou en aquests casos? O hem de fer més Per que el que donar he vist, exemple? els nois que venen de famílies progressistes, que tenen aquest canvi, després tornen. Després no és perdut. Aquesta persona, aquest pare, jo li diria que tranquil perquè tornen. Sí, perquè això no queda en el vacío. Un pensa que està donant exemple i que amb això... Sí, el que passa és que s'ha de seguir insistint amb aquest modelatge, i això està. Això és un tresor que ell té. El que passa és que ha d'encaixar. Sí, el que passa és que ha d'encaixar. I el que passa és que el que hi ha és que s'ha d'entendre per què està fent això. I no pots enfrontar-lo, perquè un adolescent això no pot ser, perquè està intentant ser ell, forma part de la definició d'adolescent. Aleshores, un adolescent noi és multiplicat per 1000. Bé, de fet, està en la definició mateixa d'adolescent, no? Que s'enfronta contra els models que... Sí, però és noi. A més, ha estat socialitzat per l'enfrontament. Les noies no. És a saco. Sí, sí. Ara, jo també vull transmetre un missatge positiu que jo a vegades quan vaig a les aules també al·lucino de discursos, ostres, molt avançats en qüestions feministes, sobretot moltes noies, també s'ha de dir, molt
moltes, en aquest cas noies, però uau, que uns anys enrere no ho haguéssim vist i que també és molt guai veure aquesta transformació i que no es callen moltes coses i que intenten assenyalar-ho. I bueno, i que des de l'àmbit No ho dic educatiu perquè estem treballant. moltes vegades també es Molt. tendeix com a demonitzar, no? Que la violència sexual ha augmentat en els joves, que los jóvenes como bien i tal. Ostres, també hi ha molts joves molt potents en aquest sentit. Hi ha llum. Hi havia una altra pregunta abans sobre el cas Poirot. que Gràcies no pels puc llegir. ànims. No, és que és veritat. Sí. Ja estava. No, però Sí, en el cas Francesc Poirot ha volgut donar la cara perquè ella no ha de tenir vergonya. És l'agressor, s'ha de canviar la vergonya de bàndol. És espectacular, el cas Sí. aquest és espectacular. I l'eslògan em sembla meravellós. Es va canviar la vergonya a bàndol, em sembla... Lliga molt, no?, amb el No. cas que estem veient avui del cas Nevenka, no? Sí, Que al el final va mateix. ser ella la que va haver de marxar a l'estranger per la vergonya, no? Per la mateixa vergonya que la societat li feia sentir i perquè no podia enfrontar-se doncs, amb aquestes manifestacions, com ha comentat abans la Maria, i l'opinió social en general, no? I dels mitjans, com van tractar el tema, i fins i tot ara està vivint a fora, vull dir, no ha tornat fins ara, tot i que 24 anys després, doncs això... Però l'alcalde vergonya no té. Jo penso que Vergonya. tant en el cas Pelicot És com en sorprenent. el cas, per exemple, el Sau Gordillo, que justament avui sortia la Això, Sí, el Pelicot. Que sortia justament la sentència del Sau Gordillo i que també la víctima va sortir fa pocs dies i volia donar la cara també després del procés que ha patit. Jo crec que, evidentment, és vàlid qui vulgui donar la cara, qui no vulgui, o sigui, això, cada procés és personal. Però també crec que hi ha un perill una mica amb aquest discurs i que em sembla molt bé perquè penso que qui vulgui fer-ho que ho faci, però també de posar una actitud heroica a les víctimes que fan certs processos i que els hi estem carregant un pes. Per exemple, en el cas de Pamplona, de la Manada, també se li va carregar un pes, fins i tot de que la llei s'havia creat per ella i que en part sí, perquè va ser un procés supervalent, però que no els hi podem demanar durant tots aquests processos que elles tinguin actituds heroiques. Poden sortir, poden no sortir, vull dir que totes les respostes siguin vàlides, però que últimament també aquest discurs, perquè jo acompanyo moltes dones que no fer-ho, que senten por, que senten vergonya igualment i que el fet que no estiguin també tenint aquesta actitud a vegades també se'n senten culpables. Com ha canviat l'acompanyament que feu des de, o sigui, les advocades, els advocats, fer un acompanyament també a la vostra clienta quan vol denunciar? És un procés, el procés judicial, vull dir, ha canviat d'unes dècades aquí i com és aquest acompanyament? Vull dir, comporta també molt de suport emocional, grupal, se treballa col·lectivament, individualment amb ella? Clar, la idea, i evidentment a Catalunya tenim una xarxa molt potent a nivell d'intervenció en violències i a nivell públic i evidentment també privat, qui tingui recursos econòmics, però des de fa molt de temps que es treballa amb una xarxa i tenim un circuit molt potent a nivell de recursos de violències. Ara bé, com tots els recursos públics tenen moltes deficiències, tenen col·lapsos o certes lentituds que això no ajuda evidentment a fer aquest acompanyament, però sí que des de fa temps a Catalunya s'intenta que un cop s'activa el circuit de la denúncia, la dona pugui estar acompanyada tant a nivell social, a nivell jurídic, a nivell psicològic, etc. Però dintre d'un sistema que també és un sistema lent i moltes vegades molt burocràtic, molt feixuc, el qual sempre aboca a certs requisits, a que si no tens això, si no tens l'altre, però sí que s'intenta que sigui com des d'una mirada molt transversal, acompanyada no només a nivell jurídic, sinó per més agents, però queda feinada. Doncs moltes gràcies. Arribem a l'hora i quart que havíem programat per aquesta tertúlia. Ha sigut molt interessant. Moltes gràcies a tots tres per les vostres intervencions. I us convidem a assistir en una propera sessió ja via telemàtica o d'una altra manera. Moltíssimes gràcies a tots els assistents. Gràcies a tots. I fins una altra. Adéu. Being recorded. Però encara estem, I tant. No, Estem, però no està gravant. Sí, però...